Walking break. Començarem fent un shuffle cap endavant a la dreta. 1 i 2. Un pivot torn amb l'esquerra. Esquerra davant. Mitja volta, un xassi a l'esquerra cap a l'esquerra. 1 i 2. I ara farem un cross rock amb la dreta paral·lela a l'esquerra. Cross, rock i tornem al pes. 2 kickball cross amb la dreta, desplaçant-nos cap a la dreta. Kickball cross, kickball cross. I ara farem un rock step a la dreta cap a la dreta, rock step. I ara farem un cross, pass, cross. Cross, pass, cross. I ara farem taló, taló amb l'esquerra, coaster step. Amb la dreta el mateix, taló, taló, coaster step. I ara farem un rock step amb l'esquerra davant, rock step. I ara farem un shuffle cap a la dreta, donant mitja volta cap a l'esquerra. 1 i 2. Farem volta sencera, cap endavant, 1, 2, i ara farem un military torn amb la dreta, davant i un quart. Numèricament, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i